Avui faré botifarra amb vi, perquè la Clara Simó ha tret aquest llibre i jo vull provar si aquesta recepta funciona. Diu que el nivell de dificultat és de pa sucat amb oli, o sigui, fàcil. Perfecte per quan has de cuinar per molta gent. Per reciclar el vi obert de la nevera. Perfecte. Ingredients. 2 cebes. El vi dolent de la nevera, que tots sabem quin és. El de l'amic que repa que te'l porta quan el convides a sopar. Botifarra. Diu que ja que el vi és dolent, gasta-te'ls amb una botifarra boneta. Jo he anat a plaça, Clara. Una mica de caldo, pebre i llorer. Som-hi. Tallem les cebes en juliana, a tiretes, vaja, i les sofregim bé. Punxem les botifarres i les daurem una mica també amb la ceba. I afegim la resta d'ingredients i ho deixem fent xup-xup fins que les botifarres siguin ben cuites. Recordeu girar-les a mitja cocció. I mentre feia xup-xup, jo he fet uns passatemps del llibre. Pastanaga, carcanada, xirivia... Bon profit!